Benvinguts al Friki Online, càpsula 196. Ens en anem a Panini, ens en anem a la col·lecció Evolution i ens en anem al noir i a l'espionatge, quasi, i sobretot a lo que és l'acció trepidant i el crim, a High Crimes. High Crimes, de Christopher Sevela i Ibrahim Mustafa, és una història d'acció i assassinats. De què va High Crimes? Hi ha una noia que és Thane Jensen, una atleta, una esquiadora i tal, que va caure en desgràcia i s'ha retirat a Katmandú fugint amb les seves medalles d'or, amagant-se de tothom, i en allà s'ha dedicat a l'alcohol, a les drogues, etc, i a fer passejos turístics a les muntanyes. Però això no és la seva única feina. Ella, amb un altre soci, es dediquen a fer una espècie de lladres de tombes a la muntanya. Busquen cadàvers i, que s'han mort en expedicions, els hi amputen una maneta, això tenim aquesta mala portada, i a través de les marques dactilars busquen la família per si vol reclamar el cos. Cosa que els hi dona uns beneficis extres i és una cosa completament alegal. No gaire maca, no, però ningú diu que sigui il·legal. El problema arriba que quan troben una mà equivocada, al buscar les dades d'aquella mà, pam, santa de xispa, i aquell personatge que ha agafat la mà era un megaespia molt xungo del govern, que era una espècie de James Bond a lo hardcore. Això activa a un comando d'assassins governamentals que els buscaran i els voldran eliminar. Una història de muntanya, d'escalada, de superació i, com bé us dic, molt trepidant. El dibuix molt funcional, un dibuix realista, molt ben documentat, tot el tema de muntanyisme també pel mig, i amb un doble joc. Hi ha dos històries al mateix temps, per un cantó la història d'ella, aquesta persecució constant, i per l'altre la història que està narrada en un diari que troba ella al començament, d'aquest superagent secret assassí i que salta totes les normes per aconseguir coses. Aquests secrets d'estat no sabem on aniran a parar fins al final de la història. High Crimes, una història, us dic, tràpida, de vegades una mica densa, amb aquests dobles jocs de diàlegs. Hi ha molt diàleg intern, tant d'ella com el diari de l'espia, però realment és una història, com ja us dic, molt aviat i amb un toque una mica Garcenis, de violència a saco. Tenim algunes escenes, no sé, ja ho veurem, pillarem per aquí el començament. Doncs, ja, bueno, això mateix ja us dic que és molt Garcenis, això de posar-li una rata a la panxa d'algú mentre l'estàs cremant per torturar-lo. Molt Garcenis, i molt xungo, eh? Salut i a llegir còmics.